Hola, alumnes de l'Escola Echegaray. Us dono la benvinguda a l'ICMAP. El voleu conèixer? Va, acompanyeu-me. Portem ja 2 anys i mig treballant, aquest és el nostre any, ens heu ajudat en moltes ocasions i us tornem a demanar una petita ajuda. Necessitem que després d'aquest vídeo us inspireu i ens feu dibuixos o alguna expressió artística on ens expliqueu què és per vosaltres la ciència, com és el dia a dia a l'ICMAP, qualsevol relació o inspiració que us hagi donat aquest vídeo. El que farem amb tots aquests dibuixos és una petita exposició en aquesta zona. Soc la Júlia, faig nanopartícules pel tractament contra el càncer i soc una dona en la ciència. Hola, soc la Mariona, soc química i em dedico a preparar nous materials que puguin ser d'utilitat per la societat, ja sigui per materials d'electrònica o d'energia. Jo, bàsicament, vaig de la part audiovisual, tot el que té a veure a portar la informació que vam a l'ICMAP a fora de forma més visual. Soc una dona de la ciència i faig recerca en cel·les solars per aplicacions de salut. I el que fem és créixer capes de material superconductor. Em dic Montse i em dedico a transformar els projectes en idees i resultats. Em dedico a fer sortir la ciència del centre, a explicar-la a escoles que venen de visites, a organitzar activitats a les escoles, a biblioteques. Que me esfuerzo para que todo esté impoluto para las ciencias de materials. La meva feina consisteix en buscar investigadors, investigadores que vulguin venir a treballar a l'ICMAP i necessiten que els acompanyis i els ajudis a trobar una mica el seu camí. La nostra feina és d'acompanyament. Em dedico a desenvolupar nous processos de preparar materials que ens serveixen pel dia a dia, millorar el que tenim, mitjançant tècniques químiques. Soc tècnica dels serveis científics tècnics. Què vol dir això? Això vol dir que jo tinc uns equips que es veuen aquí al laboratori, darrere meu, i amb aquests equips el que jo faig és caracteritzar les mostres que els equips d'investigació, els nois i les noies que estan als laboratoris, sintetitzen cada dia. Em dic Begoña i treballo al Departament d'Administració. Les botigues que ens envien les coses que els investigadors compren, si no cobren, no ens enviaran els productes i si no ens els envien, els investigadors no poden treballar. Per tu, ara això sí? Sí, això sí. Això m'has de signar? Sí. Treballem amb un material molt interessant, que és la cel·lulosa, però no una cel·lulosa qualsevol, sinó la cel·lulosa que està produïda per unes bactèries. I com veieu, és una cel·lulosa que és quasi transparent. Aquí veieu, és quasi transparent. Aquí podem fer de diferents formes i de diferents gruixos i el que el podem utilitzar és que és una cel·lulosa completament pura. Per tant, és molt biocompatible, és biodegradable i la podem utilitzar en diferents aplicacions mèdiques i és el que estem treballant en el grup. I com us relacioneu entre vosaltres? Podem parlar per telèfon, per mail o venen a veure'ns aquí al despatx si necessiten alguna cosa o els truquem nosaltres que necessitem alguna cosa i que s'apropin. Passem moltíssimes hores aquí, com vosaltres a l'escola, oi? I llavors què hem de fer? Doncs igual que feu vosaltres, dinar. I fins i tot tenim pati com vosaltres. Què us agradava fer a l'escola? El que m'agradava de petita quan anava a l'escola era resoldre problemes de matemàtiques o de química, tot i que no tenia ni idea què volia ser de gran, però això és el que més m'agradava fer. Sempre m'ha agradat més la ciència que les lletres i res, vaig començar a estudiar. Jo, de fet, no vaig estudiar aquí, vaig estudiar a Itàlia, la carrera. No m'agrada aixecar-me al matí tan d'hora, però... A mi el que m'agradava més quan anava a l'escola era estar amb els meus amics i les meves amigues. Els àtoms. I aquello, a mi em recordo llibretes i llibretes plenes d'àtoms i electrons i protons i això a mi em va fascinar. A mi m'agrada molt la gent.
Aparte de que limpiamos, aprendemos otras cosas importantes, ¿sí? Como la ciencia, valga la redundancia, ¿no? M'agrada fer ciència, m'agrada investigar, m'agrada aprendre cada dia alguna coseta nova. I m'agrada això, que el meu dia a dia és molt diferent. I ara, què penseu de la ciència? Esperem veure aviat els vostres dibuixos i convidar-vos a visitar la vostra pròpia exposició.